que tampoc hi té cap al cap, no? Com 10.000 acumuladors han tingut una vida útil d'un moment i després això que, on va a parar? Es destrueix. Si se li pot donar una segona oportunitat o una segona vida i es pensa el motiu del perquè, clar, si això dones a un particular et dirà que no ho vol. Però fundacions com nosaltres, que ens dediquem a la distribució d'aliments frescos i congelats, a part del sec, doncs era un moment òptim per dir, ostres, doncs aprofitem-ho. Entitats solidàries com aquestes treballen sobretot en xarxa i obtenen bona part dels aliments que reparteixen a partir de donacions. Crear també xarxes basades en la sostenibilitat beneficia a tothom. Home, jo penso que és vital perquè aquest producte que s'hagués llançat i hagués sigut un mal per al medi ambient, realment s'està aprofitant perquè gent que ho necessita tingui una millor qualitat de vida i una millor alimentació. O sigui, per mi és bàsic que creem aquesta xarxa i que entre tots, perquè el que li sobra a un, li manca a l'altre. Llavors, si fem el match, és perfecte.